Bueno, pues i som aquí perquè estem interessats amb el tema de totes les afectacions que tenim. M'escolteu ara? Sí? Amb el tema de les afectacions. Com ja sabeu, l'Ajuntament de Barcelona ha signat un acord amb la Junta del Temple per al qual, em sembla que ja ho vam parlar l'altra vegada, està el tema del carrer Provença, però molt sigil·losament no van fer una cosa, que és que es va presentar un PUI que estableix i dona permís a la Junta perquè on estan les columnes del carrer Mallorca es tornin a fer 5 metres més, fer altres columnes. Más o menos es así, ¿no? No exactamente. Bueno, lo explicará él més clarament. El divendres passat va haver una reunió, que no sé, em sembla que algú de vosaltres estàveu allà, i quan se li va preguntar a la senyora alcaldessa de Barcelona, pues pelotas fuera y ¿esto es así? Ah, pues yo no lo sabía. Va recordar el Polònia de TV3. Què dir-vos també que contra això s'han presentat al·legacions per part de la Comissió i de l'Associació de Veïns, però a més al·legacions per al Col·legi d'Arquitectes. Per les dues bandes. Ara us parlarà el company Itxaso, que us ho explicarà, però a més, avui, sorprenentment, no estava preparat, ha sortit una informació al periòdic de Barcelona. En concret, perdona'm, és aquesta. No sé si algú l'ha vist o no l'ha vist. Bé, n'hi ha una cosa que és sorprenent, bueno, sorprenent no, és cridanera, que el propi periòdic reconeix, que és que, m'escolteu ara, així? Vinga. Us llegeixo textualment, fora de context, però textualment el que diu la informació. Parla que es va treure que aquestes escales no eren del Gaudí, n'hi ha un informe que ho diu, n'hi ha un informe del Col·legi d'Arquitectes que també ho diu, y diu que la Junta Constructora de la Sagrada Familia solo ha replicado a través de la memoria histórica del PUI y efectivamente se confirma que ninguno de los planes urbanísticos que preveía la escalera y el paseo fueron aprobados antes del PGM de 1976. A veure, els plans anteriors no preveien l'escala, no existia aquella escala. Va ser el 1976 quan es va preveure aquesta famosa escala. Amb la qual no es contradiu amb el que estem dient nosaltres. Això no ho va fer, perquè l'any 76 suposo que vostès saben que el senyor Gaudí no estava viu, estava ben mort, desgraciadament. Bé, i sin més dilacions passo la paraula perquè us expliqui el tema de les al·legacions al company Itxaso. Bona tarda a tothom. Complementant una mica la informació que ha donat el Salvador, cal dir que també s'han presentat al·legacions per part del que va ser regidor d'urbanisme d'un dels governs socialistes, que era el responsable d'urbanisme, que es diu García Bragado, i han presentat una al·legació també el CAU que n'hi ha dins del temple perquè volen forresferar. Aleshores, una mica en l'acord que van arribar, que ja ha esmentat el Salvador, en l'acord que van arribar van parlar molt de diners, farem això, farem tal, que jo repeteixo, són diners que el temple està obligat a pagar,
És a dir, no és que sigui per tot el tema de la llei de mobilitat, etc. I d'altra banda, clar, aquests diners estan totalment i absolutament condicionats a que l'Ajuntament faci el que li diu el temple. És a dir, que això ha de quedar ben clar. Si no fa això, no hi haurà diners, i això a nosaltres ens sembla que és una mica un xantatge, és a dir, perquè s'ha d'aplicar la llei i punt. Clar, és que diuen, home, és que nosaltres són els primers que han fet això. Sí, però els primers, a aquest preu, millor que no sigueu els primers. Aleshores, com es fan el que vol fer el temple, com es fa, les contrapartides que demana el temple? El temple bàsicament demana més, però anem al gra avui, perquè n'hi ha molta cosa i el PUI aquest que han presentat últimament, nosaltres hem presentat, perquè us feu una idea, 12 al·legacions amb aquest PUI, però és igual, ens centrarem en les fonamentals. Aleshores, les demandes fonamentals del temple són: jo en el carrer Provença vull que em deixeu volar... No, començo per Provença, sí. Jo penso que hem de tenir-lo també present, és a dir, que hem de volar 2,56 metres sobre la vorera en un llarg de 21 metres. A veure, aquí, com que no n'hi ha cap planejament urbanístic que ho contempli, no n'hi ha el PGM del 76 que teniu vosaltres i tal, demanen una modificació del PGM. I bàsicament què fan? Diuen, tu dona'm això, aquests 21 metres de llargada per 2,5 d'amplada i tal, per jo poder fer la capella de l'Assumpta, que li diuen, i jo et dono 2 xamfrans, que un ja està donat, pràcticament encara que no instrumentat, i un altre xamfran, que és el de Sardenya-Provença, que és on precisament està el cau, per tal que puguis eixamplar una mica, o pugui tenir més espai per l'accés de visitants. Bé, nosaltres la primera al·legació és en contra d'això, i després n'hi ha un factor també molt important, que això es fa a través d'un document que s'aprova el 14 de novembre i surt a exposició pública, i el 17 de desembre, diguem, era l'últim període d'al·legacions. En aquest document deia que simultàniament amb aquest es tramitaria el PUI. El PUI és un pla especial integral, que és una derivada del PGM, de més categoria, i deia simultàniament. Van passar dies, va haver-hi una reunió amb la senyora Janet Sant, que va venir a explicar tot això, i nosaltres ja abans ja els havíem alertat. I també en aquesta mateixa reunió els van dir, escolteu, a què jugueu? Perquè aquest document simultani, perquè es pogués entendre una mica el conjunt, no apareixia. I aleshores nosaltres, el dia que vam presentar les al·legacions, que va ser el 18 de desembre, aquest primer document, que feia referència, com us dic, al carrer Provença, precisament es va publicar aquell dia. És a dir, que es va publicar quan vencia el termini per presentar les al·legacions al primer document, sense tenir el segon. Nosaltres això, al final, vam estar esperant, però ja en l'últim moment van incorporar una al·legació que era declarar nul el procediment perquè aquesta simultanietat no s'havia donat. A veure, en dret les formes són importants i hem fet això.
I després vam demanar que no s'aprovés, i també ens oposem en la nostra al·legació a que no es faci el tema de l'assumpte per dues raons. Una, perquè pensem que no és necessari en una ciutat que està ja molt consolidada, que ja és una ciutat molt compacta, i que a més n'hi ha un altre factor. Per canviar el caràcter d'un vial s'ha de modificar el Pla General Metropolità i ells no volen, no modifiquen i volen a través de colar-lo, fan una argumentació a nivell de mobilitat dient, i això és cert, que Provença ha perdut molt el caràcter de via circulatòria, etc., i és molt peatonalitzat, però la llei exigeix que si tu canvies un vial que és de la xarxa bàsica, com ho és Aragó, com ho és la Gran Via, Provença és d'aquests vials, si li vols canviar caràcter, estàs obligat a modificar el PGM i que contempli que Provença ha canviat aquest caràcter. Si no, no pots fer. Aleshores, això és el que va presentar respecte a Provença, afegint una mica també el que en l'impacte social deien que no havia cap impacte quan dins de les afectacions que fan aquí el que és la caseta del cau desapareix. I nosaltres el que demanàvem, no és tant la nostra batalla, però és un tema social també, que es reallotgés el cau dins del recinte del temple, que tindran metres quadrats en soterrani a punta pala. A punta pala. Anem al més important, és a dir, un cop fet això, és curiós perquè el que fan és que si el dia 11 van aprovar lo de Provença, el dia 18, que podien haver-lo aprovat el mateix dia, perquè si anaven una mica paral·lels, com deia el document, el dia 22, és a dir, una setmana després, van aprovar el P8, amb la circumstància de que no el publicaven. Bueno, no se va dir que teniu alguna cosa amagada o... No, entonces, aleshores, en la reunió que van fer en el centre cívic, quan va venir la regidora d'Urbanisme, va dir que havia estat un despiste de no sé quién, que això era el privat o quién no sé què, però bueno, el que és cert és que els documents no han anat paral·lels o simultanis, com el mateix document deia que havien d'anar. En el tema de Mallorca, què fan? Sempre han dit, des de la roda de premsa que jo personalment vaig assistir, aquella que van anunciar Boi Platillo, millones por aquí, millones por allí, van dir que Mallorca quedava fora de tot aquest acord. Bueno, doncs quedarà fora. I curiosament el que fan és els aproven el poder sortir un voladís 5 metres d'amplada, és a dir, en tota la vorera, aquest voladís surt a 25 metres d'alçada, és a dir, no surt des de baix. O sigui, sí que es suporta en les columnes que estan al fil i una mica més del carrer Mallorca, però en les actuals. Però ells presenten ja la... No, deixem que acabi. Però ells ja presenten la solució completa, que és, en la segona fase, han de fer unes columnes paral·leles. Sí, però això és el que no faran ara. No, però ells diuen que a Mallorca no faran res. I quan els periodistes o el que sigui els pregunten sobre això, diuen, no, això no és objecte d'aquest. Home, sí que és objecte. Sobretot en l'al·legació del Col·legi d'Arquitectes queda molt clar també que sobresurt aquest voladís de 5 metres i diuen és que no n'hi ha cap precedent a tot Barcelona sobre això. És a dir, això s'ha de pensar i s'ha de tal. Bueno,
I després n'hi ha un altre element, que no m'estendré, però perquè ho tingueu una mica al cap, que és que l'ordenació del temple és una ordenació especial, però és especial i sobretot és volumètrica, és a dir, no és una mica com una illa de l'Eixample que va per l'alineació de vials i ja està. Això és una mica llenguatge urbanístic, però és perquè ho recordeu. I què fan? No desenvolupen aquesta ordenació volumètrica, és a dir, anuncien, és una ordenació volumètrica, però no defineixen, o almenys no ho hem sabut veure, el volum total del temple. De manera tal que ells, a l'hora de raonar-lo com a superfícies, acaben dient, bueno, això, el temple significa aproximadament una mica més de la meitat d'una illa de l'Eixample en quant a sostre que es pot construir. Però clar, si es fes per volums, que és el que diuen que fan, però no ho expliquen, el temple té una volumetria que és de 2 a 3 vegades més gran que qualsevol illa de l'Eixample. Doncs això també tal. Què demanem, en definitiva, entre una i altra cosa? Que retirin la iniciativa, que és el mateix que demanen els arquitectes, i nosaltres, a més, perquè pensem que la cosa no acabarà aquí, pedim la nul·litat del procediment. Els arquitectes la nul·litat no... Sí? Vale. No tenia tan clar. De la lectura jo pensava que perdien la retirada. Sí, estem en contacte. Tenim un contacte bo. Del moment encara no estem parlant de tirar més avall del carrer Mallorca, No, l'Ajuntament sempre ha dit el carrer Mallorca el carrer Mallorca no és subjecte d'aquesta discussió. Això, quan tot això estigui aprovat, i aleshores obrirem el debat per parlar de la solució de futur del carrer Mallorca. Però clar, si ja es fiquen mitja part de la invasió de Mallorca cap a l'espai públic, de què discutirem després? De com enderrocar-lo o de què? Claro, no. A veure, la realitat és que el PUI que ha presentat i que us acaba d'explicar, realment sí que és cert que fa això dels 25 metres, però després ja fa el de l'escalinata. O sigui, el temple, la Junta del Temple no ha dit que no vol fer-lo. A veure, el que està fent la Junta del Temple és, això és un pastís, i l'Ajuntament li està seguint el joc, i a mi el que m'interessa és repartir aquest pastís. Llavors, ara solventem el tema de Provença i solventem el tema de Glòria. I després ja obrirem un debat ciutadà amb el qual el que volen és que vingui gent de la plaça Espanya, de l'Avinguda Diagonal i de tota Barcelona que decideixi respecte a què és el que es té que fer amb l'escalinata. La primera pregunta que jo em faig, i perdoneu-me, no tinc cap problema, és ¿qué tiene que ver un señor que vive en Plaza España con la problemática que estoy sufriendo yo? Y la problemática que estoy sufriendo yo es que si se le da pie a la Junta a hacer lo que ellos quieren, y no olvidemos que desde un principio he dicho que ellos son los herederos del legado de Gaudí, pues entonces lo que quieren hacer es echarme de mi casa. ¿Qué le importa al que está en Plaza España o en Avenida Diagonal si me echan de casa o no? O a la cátedra de Gaudí, mare de Déu, senyor. Pero es que además el tema de esto lo dice lo que ha salido hoy en la prensa, en el periódico, dice
En concreto, al final dice, en cambio, según el texto del PUI presentado por la Junta Constructora, las reclamaciones que Gaudí hizo en 1917 y la reiteración posterior en los planos de la obra van a misa. O sigui, que lo que está dient la Junta es que, a pesar de todo esto, de que hemos sacado lo del año 75 y todo lo demás, para ellos lo que va a misa es hacer la escalinata. Eso és el que va a misa. Que no és de Gaudí. No, és que després, abans ho diuen que no és de Gaudí. Pero es que es aquello que ¿no quieres lentejas? 2 tazas. 2 tazas. Pero los arquitectos que han hecho este informe, Sí. ¿están a favor? No, están en contra. No. ¿Están en contra? No, ¿quieren que están a favor de ellos o no? No. En A ver, absoluto. los arquitectos... Es más, los arquitectos en sus alegaciones Sí. dicen que las decisiones que está tomando el ayuntamiento son unas decisiones lo suficientemente graves como para que se abra un debate ciudadano, para que se hagan las cosas como Dios manda. Y es más, lo que dicen los arquitectos es que, si bien es cierto que podemos estar discutiendo hasta la saciedad si Gaudí hizo o no dejó de hacer, si la Junta dice o deja de decir, la realidad se ha impuesto. Y allá hay unas construcciones realizadas. Y lo que se tiene que hacer es regularizar estas construcciones. No hacer un pastel y ahora hago una modificación del PGM respecto a la calle Provenza, hago una modificación pequeñita del PUI respecto a la calle Mallorca, dejo que hagan la fachada de las glorias y después ya hablaremos de la escalinata. Coñe, si ha puesto usted la fachada de las glorias, ¿qué quiere que hablemos? ¿Qué quiere que hablemos a estas alturas? ¿Cuándo me voy? Porque lo único que vamos a hablar es cuándo me voy y cómo me van a pagar. No vamos a hablar de nada más. Eso es. A ver, el tema de lo de Gaudí y tal es importante, pero yo ahora cojo el hilo de lo que ha dicho El Salvador. O sea, hagamos un poco abstracción de si Gaudí sí, Gaudí no. Lo que es cierto, y esto Salvador al principio también lo ha mencionado, es que durante casi 100 años ninguna regulación urbanística recogía lo que teóricamente decía Gaudí. O, bueno, vamos a decir lo que dice el templo. Ninguna. Es decir, hubo la única que empezó a contemplarlo fue cuando se hizo una cosa que se llama el Pla de Enlaces, que lo hizo un francés que se llamaba Josely. Entonces Josely intentó, pues se ve que habló con Gaudí para hacer aquella estrella tan rara, tan extensa que parece que quería hacer Gaudí. Al final, bueno, como eso era una cosa que... y al final no se aprobó. Hubo el plan del año 25, el primer plan ya comarcal, y en el plan comarcal no se aprobó. Hubo el plan del 53 y en aquel plan no se aprobó nada. Es decir, que lo único que estaba siempre previsto eran tardó su tiempo y en ejecutarse, ya no digo nada, pero era la Plaza Sagrada Familia, la Plaza Gaudí y la Avenida Gaudí. Y punto. Entonces, claro, ¿qué ha pasado? Ahí que la Corporación Metropolitana de Barcelona, como cuesta poco y ahí hubo unas presiones tremendas para que se incluyera algo, hace una previsión a futuro. Y es cuando hace esa previsión. Pero claro, han pasado 43 años, si mal no me equivoco. En ese periodo, incluso hasta ya el 75, se acaba de consolidar mucho una ciudad que legalmente se ha construido, porque se ha construido según
las previsiones urbanísticas que en cada momento ha habido. ¿Qué ocurre? Que llegados al día de hoy, o sea, todo lo que bordea o rodea a la Sagrada Familia es perfectamente legal y, curiosamente, el único elemento que hay ilegal en todo ese entorno es el propio templo, que no tiene licencias, no tiene licencia de actividad, y dices, coño, ¿y la manera de resolver esto qué es? Dándole al que siempre ha incumplido lo que quiere. A ver, y entonces decir, oye, ¿qué es un derecho más fuerte? ¿El derecho de la ciudad o el derecho privado del templo? Bueno, esa es la batalla. Esa es la batalla. Y entonces nosotros entendemos que el derecho de la ciudad está por encima del derecho al templo. ¿Qué hay que hacer? Bueno, desde mi punto de vista, se han de respetar las alineaciones que hay en Mallorca y en Provenza, es decir, y que el templo ajuste su proyecto a lo que es su propiedad. Pues bueno, pues en Mallorca recula un poco y hazlo como quieras, eso tiene solución. Y en Mallorca, bueno, pues a la fachada de la Gloria, dale un acabado decorativo y ahí se ha acabado. Porque es que además hay una cosa que no se entiende y es cómo la entrada principal a un monumento de los más visitados del mundo está a 5 metros de altura. Eso no se lo cree nadie. Es decir, en el futuro la entrada principal va a ser la fachada del nacimiento. Y punto. Claro, es que ¿qué van a montar allí? Toda la parafernalia de seguridad. Bueno, además les van a permitir muchísimos metros cuadrados en subterráneo, en la calle, precisamente en la calle Marina, para poder hacer los demás de seguridad y tal. Es decir, bueno, oye, vosotros acabar vuestro templo sin pasaros, porque a nivel de volumetrías yo creo que se están pasando un huevo también, pero bueno, eso que lo digan los técnicos y todo eso. Pero en lo que hace referencia a respetar a los vecinos del entorno, de aquí nos dejamos pasar. Bueno, de todas maneras, si quieres, Salvador, abrimos un pequeño turno. Si quieren. Sí. Usted. Dígame. Sí. Pero bueno, antes yo creo que todos tenemos que reconocer un poco el trabajo que estáis haciendo, porque nos estáis defendiendo en un tema que es muy importante. Creo que este reconocimiento hay que transmitirlo, ¿no? Por parte de todos. Se le agradece. 2 preguntas. Estas alegaciones se llaman lo que habéis presentado. Alegaciones. ¿Cuánto tiempo pueden estimarse que puede haber un resultado? Y segunda, si hasta que no esté este resultado, puede iniciarse alguna de estas obras que claramente pues van por el camino que habéis dicho, ¿no? Si se puede interrumpir, ¿no? Bueno, cuando tú sí todo que claro. A ver, con la ley en la mano, la ley contencioso administrativa, cualquier organismo público, en principio, tiene la obligación de contestar en un plazo de 2 meses. ¿Vale? Eso no quiere decir que esté obligado a contestar. Tiene que contestar. Si en 2 meses no contesta, hay 2 opciones. Una, tú puedes requerir a ese organismo público para que te conteste de forma afirmativa o negativa, pero que te conteste, o puedes esperar al plazo de 6 meses y entonces se abre la vía jurisdiccional, que sería la contencioso administrativa. ¿Vale? Respecto a la segunda pregunta es, en tanto en cuanto no se resuelva, salvo que sea por silencio, si se aprueba, se puede hacer, se puede construir. Sí, se aprueba. Si se aprueba. Sí, se aprueba. De momento está ahí, en exposición, como quien dice, ¿no? Para que se hagan las alegaciones. Se han hecho alegaciones, tanto por una banda como por otra, y bueno, pues ahora habrá que esperar esos 2 meses para aprobarlo. Durante estos 2 meses ellos pueden empezar a...
No, en estos meses no. A ver, complementando un poco, a nivel administrativo, como va a funcionar seguramente la cuestión es de la siguiente manera. Ahora el ayuntamiento ha de aprobar, porque ahora era una aprobación inicial que se llama. El plenario del ayuntamiento, es decir, todos los grupos, han de hacer la aprobación definitiva, por decirlo de alguna manera. Y en el caso de la calle Provenza, que también lo tiene que hacer, eso va a la Comisión de Urbanismo de Barcelona, que la forman Ayuntamiento y Generalitat, porque como afecta al Plan General Metropolitano, las que afecten al Plan General Metropolitano ha de ir también a la Comisión de Urbanismo, que lo ha de aprobar, ¿vale? Ahí acaba también ante la Generalitat, ante la Comisión de Urbanismo puedes alegar, pero tal, y luego ya viene, en caso de que sea que no, que tal y que cual, el ayuntamiento primero se ha de pronunciar, a veces ni contesta, ni se pronuncia, Yo creo que en esta ocasión alguna cosilla dirá, pero en mi opinión, y ojalá me equivoque, de poca monta, de poca importancia, y ya entrará lo que sería el proceso contencioso administrativo, que ya hay un plazo de tiempo un poco más dilatado, ¿no? Pero que hay que presentarlo en unos plazos determinados, porque nosotros, si nos dejamos pasar los plazos, nos acuden, pero si la administración no cumple con los plazos, no pasa nada. Normalmente es así. ¿Vale? Y respecto a esto de los tiempos, ¿vale? Sí. Estem ara 2 mesos, Sí. estem pràcticament a febrer, ¿no? Bueno, depende, pero ahora no, ellos pueden dilatar eso un poco también, diciendo que les ha costado mucho contestar las alegaciones, que tal y que igual. Yo calculo que ellos tendrán la idea de que en marzo o así ventilarse este tema. No hay una respuesta ni positiva ni negativa. No, es que el ayuntamiento se ha de pronunciar. O sea, ha de responder, ha de responder a que ha hecho una aprobación inicial y dicen, oye, he escuchado las alegaciones, me han escrito, las he desistido todas, no da ninguna razón más. Teóricamente a los alegantes les debería contestar, pero la experiencia nuestra es que ni se toma la molestia, y entonces ahí ya va a aprobación. En el caso de Mallorca ya sería aprobación definitiva, y en el caso de Provenza va a la Generalitat, que eso es un trámite ¿Y esto lo tienen que hacer antes de mayo? Sí. Seguramente sí, claro, porque claro, yo por eso te digo que lo harán hacia marzo o así, porque creo que febrero, o sea, el plenario de enero es mañana, que de hecho nosotros teníamos previsto hacer una rueda de prensa para explicarles todos estos, y la hemos aplazado porque como hay plenario del ayuntamiento y como son los de local los que vienen a cubrirla, pues son los mismos, están en un sitio y en otro, y lo hemos aplazado hasta el martes de la semana que viene. Si hubiera un cambio de gobierno en mayo en el ayuntamiento, ¿este nuevo gobierno podría tirar para atrás lo recién aprobado el anterior? Podría, pero no nos hagamos muchas ilusiones con eso, Sí, podría. Bueno, podría... Sí. ¿Las reclamaciones se hacen al ayuntamiento y a la Generalitat o solamente al ayuntamiento? Solo al ayuntamiento. Ahora se hacen al ayuntamiento. Lo que pasa que luego hay uno de los trámites... ¿Y quién defiende esta situación o quién expone nuestra situación? Bueno, nosotros tenemos... ¿Ustedes? Sí, y estamos asesorados por un arquitecto y por un abogado. Vale. Porque es que en la última reunión que se hizo, que vino Esquerra Republicana, allí un arquitecto, concretamente yo, que le vine exponiendo todo este problema y iba en contra de lo que decía, me dijo que a todas se haría. Bueno. Porque ellos lo que harán será, por decirlo de alguna manera, ofrecernos a nosotros algo que no vamos a poder rechazar, y que entonces ellos podrían hacer una edificio, pero en realidad lo único que quieren, por capricho, palabra textual que me dijo, por capricho es nuestro edificio, por capricho. Bueno,
Que nos den 1 millón de euros a cada uno, nos vamos mañana. No, Estaría bebido. No sé, era un arquitecto. Bueno, silencio, por favor. mire, los caprichos a veces uno se los puede permitir, pero a veces no se los puede permitir. Mire usted, a mí muchas veces me encapricho de que me gustaría tener un Ferrari, pero resulta que no lo puedo tener. Posiblemente el de Esquerra Republicana su capricho es ver la famosa escalinata. Le debe hacer mucha ilusión subir y bajar escalones, y perdóneme que sea irónico, ¿no? Pero lo que sí que es cierto es que por encima de lo que digan los políticos, por encima, yo siempre digo lo mismo, por encima de lo que digan los políticos, por encima de lo que podamos decir nosotros, hay unos señores que se llaman jueces, hay unas personas que se llaman jueces, hay unos juicios, hay unos contenciosos administrativos, hay unas leyes que ha aprobado el Estado y que ha aprobado la Generalitat, y que por lo tanto todos estamos sometidos a la ley. Desde el primer político, el presidente del gobierno español, hasta el último político del consejero del Ayuntamiento de Barcelona. Ya veremos. Lo que sí que tenemos que tener muy claro que esto es una lucha y además es una carrera de fondo. Es una carrera de fondo. Habrá momentos en que tendremos alegrías y habrá momentos en que tendremos verdaderas decepciones. ¿Vale? Pero yo creo que al final, posiblemente la alegría, como se suele decir, ríe mejor quien ríe último. Entonces, yo solamente le puedo decir esto. Que se ha creado, mire usted, durante toda una serie de años, desde el 1900 y pico, los diferentes personas que han estado en la junta del templo han ido creando unas noticias, una fake news que se dicen ahora, precisamente a través de la escalinata, la famosa escalinata. Pero vamos a ver, si a mí me está diciendo todo un colegio de arquitectos que eso no es de Gaudí, yo lo voy a poner en duda. ¿Usted lo pone en duda? Porque claro, se supone que el Colegio de Arquitectos de Cataluña debe de saber bastante, porque cualquier arquitecto tiene que depositar los planos en el Colegio de Arquitectos, los tiene que visar. Pero es que además también está la delegación, el Ministerio de Educación y Ciencia, a través de su delegación de Patrimonio Artístico, quien dice que tampoco existe eso. Vamos a poner en duda a unas personas que son esto, y seguro que si seguimos escarbando encontraremos más cosas. ¿Me entiende? Entonces, Perdó, una pregunta. Vosaltres que esteu posats en el tema, la correlació de forces polítiques, perquè clar, estem donant percentatge que això s'aprovarà en plenari, però la correlació de forces polítiques realment està tots a favor d'aprovar-ho o no? Perquè aquí depèn dels partits. Sí, a veure, s'ha de dir que el tema de la negociació, Junta-Ajuntament s'ha portat, com sabeu, d'un secretisme totalment a esquenes de nosaltres. Quan se'ns va dir al juliol del 2017 que es crearien 3 comissions per abordar l'urbanisme, els usos i la mobilitat. I no es va fer ninguna. És a dir, en aquell moment sí que es van reconèixer que estaven parlant amb l'Ajuntament i a nosaltres ens va semblar que... I es va dir, primer parlem d'això i un cop que parlem d'això parlarem de lo que ens interessava a nosaltres, que era modificar el PGM que ens afecta a nosaltres. Per què? Per treure les afectacions, que és el nostre objectiu. Aleshores, clar, a partir d'aquí i d'aquest acord, l'Ajuntament, en la comissió d'urbanisme, que és una comissió, no és el plenari, presenta el que és aquests 2 documents, que per cert els presenta per separat, bé, bueno, és el que deia el Salvador, si troncegem el pastel i ara ens fixem en aquest trosset i després en l'altre i després en l'altre, serà més fàcil colar el pastelón, no? I aleshores, en aquesta comissió d'urbanisme van votar a favor quasi tots els partits polítics.
tengueu-ho en compte, es va abstenir el PSC i va votar en contra la CUP. Els altres van votar a favor. O sigui que no el tenim gaire sonat. Què passa? Home, jo, per exemple, amb el representant d'Esquerra, un cop que s'havia fet això, li vaig explicar el pastel que havia i va dir, collons, no? Com diciendo, clar, en aquestes votacions té molt de veure el joc polític. Tu apoya'm aquí, jo t'apoyo allí, tal i qual. No entren ni molt menys en el fons de la qüestió. Què interessa ara? Que, com dèiem nosaltres i diuen els arquitectes, no s'ha d'esperar a fer el debat quan tot estigui dat i beneït. És a dir, ara hem de començar a fer el debat, a mobilitzar-nos ara. Clar, perquè si esperem a que això estigui aprovat, cagada la vemos, tot i que l'aprovi, perquè ja seguirem per la via judicial, etc. I com deia Salvador, aquesta és una batalla llarga i tenaç. És a dir, que hem d'agafar-la amb serenitat, però amb molta determinació. I no tenir por a que si som més grans o més petits i tal. És a dir, nosaltres hem de defensar amb ungles i dents el dret que tenim als nostres habitatges. I aquest dret és un dret fundamental, és un dret constitucional, etc. I el dret a la ciutat a respectar qual ha estat la seva evolució i perquè uns senyors vulguin, el capritxi que s'ha dit d'això, no. És a dir, ha de prevaldre els drets dels veïns. Perdón. No sé. Bueno, yo soy nuevo, compré la semana pasada y me encontré el pastel, no tiene ningún interés. Yo tengo una duda, ¿vale? Es una empresa, en realidad, si fuera del gobierno, vale, pero una empresa privada, lo que es la dueña, la propietaria, la que se está llevando todo el pastel y tal. Una empresa privada nos puede echar de un derecho fundamental, que son nuestras viviendas. O sea, nosotros podemos elevar eso a nivel europeo. ¿Me entendés lo que quiero decir? O sea, está el juicio, ahora me dice el juzgado de aquí, me da igual el juzgado de aquí lo que me diga, me da igual lo que me diga el juez del Supremo. Nos podemos ir a nivel europeo, que se está hablando, porque nos están echando de nuestras casas para hacer un negocio. Entonces tú haces el negocio con tu terreno lo que tú quieras, pero que tú me quieras echar a mí de mi casa, que es lo que yo estoy metiendo. O sea, yo lo veo un poco Ford. O sea, ¿me entendés lo que quiero decir o no? O sea, lo podemos con un buen abogado elevarlo a nivel europeo. Porque tú estás haciendo de un negocio, tú en tu casa lo que tú quieras, pero que tú estás haciendo en la mía. Entonces, una empresa privada la va a apoyar el gobierno para echarme tú de mi casa. ¿No? El gobierno puede echar cuando pone un bien con una carretera o algo, pero para que tú hagas más negocio que es privado, que no es público, es lo que yo me quiero referir. Entonces, para esa regla de tres tendría que salir de manos privadas y pasar a manos públicas, la Sagrada Familia, para poder decir que es por el bien de los españoles. Eso no es por el bien de los españoles, eso es por el bien de las empresas que hay metidas China y del copón divino. Perdón, Tiene toda la razón, pero vamos a ver, la administración lo puede hacer. La administración en un momento determinado puede considerar que si eso fuera es un público, bien, sí, pero si es privado pero puede hacer. es que puede decir que eso es para un bien público. Claro. Escuche, es que la administración le puede decir que esto es para un bien público, que es un beneficio para la comunidad. Y entonces, delante de la administración, mire usted, la administración es como un ogro. Y perdóneme la expresión, pero es como un ogro, O sea, es como quien se va pegando contra un muro. La administración, aunque se esté dando cuenta que la está metiendo, no la pata hasta aquí, sino hasta la coronilla, ella va a seguir manteniendo, es como un elefante, o sea, se va pegando, pero al final de esto. ¿Cuál es la manera que tenemos los ciudadanos de parar la administración? Oiga, a través de los juzgados, ¿me entiende? Entonces, ¿que la administración lo puede hacer? Sí, puede, en un momento determinado puede decir, esto es un bien que es una necesidad pública. Sí, vamos. Bueno, no funciona ahora la Sagrada Familia. O sea, es absurdo, ¿me entiendes o no? Pero dígame, pero vamos a ver, que yo no le estoy discutiendo, que le estoy comprendiendo, o sea, y estoy completamente de acuerdo con usted, que decir esto en una cosa que es un tema privado, que es del clero, vamos a ser claros, es del clero, porque el que se está llevando aquí la pasta es el clero, pues oiga, a mí me resulta muy difícil entenderlo, pero que la administración lo puede hacer, estoy diciendo que sí. Otra cosa es que después lo pueda conseguir. Hacer es una cosa, conseguir es otra. Perdón, la segunda pregunta. ¿Qué plazo tengo? ¿Empiezo a hacer la obra o no la hago?
Mire usted, no se lo sabía. Es una contestación que no se la sabía dar yo. La obra de Reforma, ¿ya la has comprado? Pues hazla, claro, la tienes que hacer. No, perdone, estaba el señor Francesc. Sisplau. Jo el que no acabo de veure del tot és les actuacions ara, perquè, o sigui, parlant clar, vull dir, que es faci la Sagrada Família o no, completa o no, dependrà bàsicament de l'Ajuntament de Tort que es decideixi. Sí. Independentment dels documents, independentment de la història, independentment de si de gaudir o no, perquè això ja ha ultrapassat qualsevol de les qüestions que puguem nosaltres valorar. Vull dir, la Sagrada Família és un monument equiparable a la Torre Eiffel. Des de tots els punts de vista és un monument que està col·locat en un lloc que no hi cap. Això, escolti, l'altra qüestió és que després volumètricament s'hagin passat o tal, però objectivament la Sagrada Família no té lloc. No té lloc, vull dir, qualsevol que ho fes de nou, evidentment es carregaria una, dos, tres o quatre mansanes. Bueno, no les faria, perquè si ha de fer allò, ho faria en un lloc que hi capigués. Com no hi cap, evidentment, doncs la faria diferent. Això és evident. Independentment del que va imaginar el senyor Gaudí, que al final importarà molt poc a l'hora de decidir. S'ha de tenir en compte, però seran arguments que qualsevol polític, de tot el que sigui, per mínimament bo que sigui, ja li pots explicar la història de Gaudí i tota la història de l'arquitectura de Catalunya, però qualsevol polític mínimament hàbil, com ha dit vostè, portant el 50% dels barcelonins que no els afecta res, evidentment voldrien tenir la Sagrada Família com la Torre Eiffel a París. Qualsevol barceloní voldria això. Això és així. Diu, l'altre, això no treu que evidentment a mi, i dient això, jo el que no vull és que faci. Però per què? Perquè m'afecta. Senzillament. Pocs arguments tinc per evitar que es faci, perquè la voluntat jo crec que majoritàriament seria claríssima, no com el tramvia de la Diagonal, sinó que guanyaríem per golejada, i judicialment, doncs, evidentment, el que lograrem serà que les coses vagin molt més a poc, perquè al final, doncs, evidentment, les administracions el que no poden fer, que a vegades ho fan, el que no poden fer és fer les coses malament. Vull dir, els direm que fan una cosa malament i el que faran serà corregir-la i fer-la si hi ha voluntat política de fer-ho. Jo el que penso que el problema de fons, i per el que en el fons crec que estem aquí, no és per aquest debat, perquè aquest debat el podem tenir, jo crec que el perderia, sinó per veure, diu, escolti, realment quin és el projecte que volen fer? Quin és el projecte que volen fer? I començar a delimitar, per exemple, qui realment està afectat i qui no. És que en aquests moments no ho sabem. En aquests moments, jo, per exemple, estic afectat, però teòricament el que està a la cantonada està afectat, però menys. Però escolta, és segur que la voluntat del projecte és només fer el passeig del mig? Qui ens està dient ara, en aquests moments, que la voluntat no és carregar-se les dues illes? Sí, és la seva voluntat. És que la voluntat és esa. Però jo el que vull dir és que, el que no és de rebut, crec jo, és que en aquests moments tinguem suposicions. És que és el que jo no entenc. O sigui, el que nosaltres com a ciutadans tenim dret, ciutadans afectats, el que tenim dret, després ja batallarem, però com a mínim el que tenim dret és en quina situació estem. És que no sabem ni això. O sigui, jo no sé en quina situació estic, perquè quan ho sàpiga ja plantejaré d'alguna manera quina és l'estratègia o quina no.
Però el que no, perquè, i això dius, ja veurem si la guanyaré la batalla. Però home, el que no poden fer-me els polítics, a mi, és deixar-me amb absoluta indefensió. És que jo no sé el que puc fer. És que els senyors que viuen a la cantonada de València, Marina, estan en la mateixa situació que jo. És que si ho estan, anirem junts segurament. Però si no, serà molt difícil que anem junts, perquè la seva problemàtica és diferent a la meva. Si ho han d'anar tots junts, Sí, yo creo que nosotros no tenemos que esperar a que nos digan qué es lo que ellos quieren hacer. Claro. Jo el que dic, després de problemes en tindrem molts, però el que no hi ha dret, i jo ho reclamo, l'altra vegada jo ho vaig reclamar i no sé com fer-ho, sincerament, no sé, escolta, i el que us demano a vosaltres, que sou els que esteu realment pencant, és a veure si logrem això. Diu, escolti, hi ha algú que ens pugui dir realment quina és la voluntat real d'aquest projecte? Miri, jo el divendres, al igual que tota una sèrie de persones que n'hi ha aquí, perdoni que li hagi tallat, jo el divendres estava amb una... Miri, amb la senyora Colau, com tinc aquestes senyores, o potser més a prop. Potser més a prop. Li vaig fer 3 preguntes. 3, molt concretes. Què opina vostè que una entitat privada ocupi sòl urbà? Tomo nota. Tomo nota. Quan em va... L'altre és, què opina vostè respecte a que n'hi ha aquests informes del Col·legi d'Arquitectes i de la d'això, que diu que les escalinates aquestes famoses no són del senyor Gaudí, per tant, d'això. I com és que vostè ha signat els pactes que acaba de signar amb la Junta del Temple, que significa, en principi, i tal com ho veiem nosaltres, que es faran aquestes escalinates i faran les afectacions. Ah, això és així? Ah, no ho sabia. M'entén? Ara, això sí, miri, va haver una cosa que a mi em va cridar molt l'atenció quan la vaig veure entrar. I no he fet cap comentari ni amb ningú ni amb els que estan amb mi a la taula, que suposo que també es va fixar. És que venia amb el famós pamfleto que ha fet la Sagrada Família de lo fantástico y el privilegio que significa vivir. Li va donar a vostè? No, la vaig esperar fora i li vaig desplegar al davant amb un cartell enganxat al damunt que deia viure la Sagrada Família fins quan? Doncs em va cridar l'atenció. La vaig plantar i li vaig dir, jo no puc entrar perquè això està ple, però espero que els meus veïns que estan a dins els expliquis fins quan. La senyora que tinc aquí al costat, la senyora Anta, li va fer una pregunta dient-li, vostè ha patit el problema de l'habitatge. Què pensa fer vostè i quines decisions pensa prendre vostè respecte a la problemàtica que està creant a l'habitatge als que estem afectats? Què li va contestar? No sé. Diu que per ella no es tiraria cap edifici. No, jo, perdó, jo acabant, queria intervenir una mica sobre l'última intervenció. A veure, jo crec que en aquests moments el debat, almenys des del punt de vista dels veïns, és el debat del què s'ha de fer i cadascú que digui el que voldrà fer s'ha de fer ara. Tema 1. Tema 2. A veure, en aquests moments, i entre un altre aspecte de la Sagrada Família, la Sagrada Família està recaudant a prop de 100 milions d'euros a l'any en entrades. A veure, d'obres, pel que diuen els mateixos, fan entre 40 i 50, que això quasi lo han doblat de 4 anys cap aquí. Entre 40, o sigui, la meitat del que recauden aproximadament ho destinen a fer obres. L'altra meitat, suposem que està per pagar tot el personal, totes les coses i alguna cosa que igual no sabem. Aleshores, nosaltres hem demanat paralitzar el temple? No demanarem. Hem demanat que s'acabi ben acabat i complir les normes que tothom ha de complir. Aleshores, actualment venen 4,5 milions de persones a dins del temple.
que són aquests 100 milions aproximadament. Quan s'acabi el temple, quan voldran recaudar? Per fer què? Clar, jo, igual que aquest senyor, pot pensar, i penso, que la codícia és molt llaminera i aquí tothom vol embutxacar-se, però a veure, l'objectiu del temple, no l'oblidem, és que era un temple expiatori i que està acabant sent un gran negoci de Caldeu. A veure, aquest gran negoci, nosaltres el que pensem és que ha de tenir uns límits, és a dir, i ha de ser compatible amb el respecte a com s'ha construït la ciutat i a la convivència veïnal, cosa que ara es fa d'una manera bastant deficient. Aleshores, a veure, el temple, el futur, té tot el futur del món. Per què volen ells l'avinguda? Cony, la volen per no fotre 4,5 milions, per fotre-ne 8. Per què? Per benefici de qui? D'ells. Claro, és a dir, és que, i és una mica el que deia aquell senyor, a on està l'interès general, que és el que ha de defensar l'administració? A cap lloc. Se m'ha oblidat dir-ho, però a les al·legacions fem referència també a que no n'hi ha una defensa de l'interès general, sinó de un interés particular. A nivel arquitectónico, mi casa tiene 100 años. Es patrimonio de Cataluña y es una fachada histórica y tal. ¿Por qué coño tiene que tirar mi casa? Que no es un edificio muy bueno. A veure, aleshores, jo una altra cosa... No, jo una altra cosa que volia... No, vivia una persona per allà darrere. Perdó, espera. Sí, yo quería decir, además colaboro plenamente todo lo que ha dicho el señor anterior, pero esto no se va a parar. En la reunión anterior alguien comentó el tema de las expropiaciones. En el caso que se llegara a efecto el tema de las expropiaciones, también se dijo cómo se valoraría. Yo creo que equivocadamente me gustaría, como primera pregunta, que ese tema quedara claro. ¿Sobre qué valor se hace una expropiación? ¿Y en base a qué interés? Hay jurisprudencia sobre eso. Sería conveniente empezar a tratar esos temas. Entre otras cuestiones, porque los que vivimos en la famosa finca de Mallorca, tenemos el IBI afectado. Y repito, hay jurisprudencia sobre las indemnizaciones en los IBIs afectados. Al hilo de esos documentos que han aparecido y que de alguna manera verifican que todo esto es una gran mentira, quizás una de las primeras medidas, o una de las medidas que podríamos empezar a tomar, sería reclamar del ayuntamiento que el IBI se ajustara al edificio en cuestión que no está afectado por esa medida. Porque puede darse el caso que, llegado el momento, al reparo de ese, vamos a decir, IBI mal aplicado, sobre eso hicieran valoraciones a la baja. En el caso de que éstas se hicieran por el IBI y no por el valor del suelo. Creo que es algo que ya no solamente por los que vivimos en Mallorca, el famoso edificio de Navarro, sino por todos los demás. Sería interesante empezar a trabajar este asunto, si es que ya lo han hecho ustedes. Mire, ya le dije desde un principio, no sé si usted estuvo en la otra reunión, yo no soy administrativista, no me dedico a este tema, yo me dedico a otros temas dentro del derecho, por lo tanto, lo que le voy a decir yo, en principio, no necesariamente tiene que ser lo cierto. Lo que sí que yo he leído y he estudiado es que las expropiaciones por parte de la administración siempre se realizan en base al IBI con un índice corrector. Si usted no está conforme con ello, usted puede acudir a la jurisdicción y pedir lo que se llama el justiprecio, ¿vale? Pero claro, entonces viene el segundo problema, que es que le vendrá el señor de Hacienda y le dirá: oiga, usted me ha estado diciendo que este inmueble valía 10 euros y ahora usted ha puesto diciendo que vale
200 euros. Pues oiga, durante 4 años usted me ha pagado a valor de 10 euros. Págueme la diferencia hasta los 200 euros. Yo casi prefiero pagar. ¿Me entiende? Entonces, yo lo que le puedo decir es esto. Y lo que yo he vivido en otras expropiaciones tangencialmente es que la administración paga en base a valor IBI con un índice corrector, y si usted no está conforme, váyase usted al correspondiente juicio contencioso administrativo a pedir el justiprecio. Y luego le viene el otro. ¿Me entiende? Pero puede que esté equivocado, porque no soy administrativista, no me dedico a las expropiaciones y posiblemente esto se lo podrá responder una persona que esté dentro de ese mundo. Yo no lo estoy. Yo estoy dentro del mundo civil. Pero lo que él decía es que si el IBI está afectado de alguna forma, si eso influye a la hora de... Claro, por supuesto que va a influir, porque claro, usted tiene un IBI que no está diciendo realmente la realmente la valoración de su Si hay una expropiación, te pagarán a razón del IBI. Bueno, no. yo de verdad es que no... A ver, ¿Alguna negociación? en sondeos que hicimos en las anteriores conversaciones que hubo con el ayuntamiento, también dijeron que ellos actualmente tendían a pagar precio de mercado. Sí. No, lo que pasa que, a ver, pero yo con todo respeto, y es un tema que se puede mirar y todo esto, pero yo creo que ahora nos hemos de centrar en lo que nos une, y lo que nos une es que a todos, yo no diferiría, a mí me afecta más o a mí me afecta menos, porque la salida, yo creo, de los vecinos, si queremos ganar esta batalla, ha de ser una salida en la que todos estemos conformes. Y entonces no empecemos a ver si a mí ya no me afecta y me voy, y así a mí sí no me voy, sino que hemos de tener la suficiente capacidad y solidaridad como para decir, oye, aquí en este barco estamos metidos todos, hombre, tampoco iremos al suicidio, pero sí que entre todos haremos mucho más fuerza, porque además la solución ahí no va a ser para un trocito así y otro trocito asado, ha de ser una solución que ya en el anterior mandato ya lo dibujamos con el ayuntamiento, y ahora haré una referencia, ha de ser de conjunto, ha de ser de conjunto. Las afectaciones las tenemos todos, unos 17,6 y otros 14A. Esas afectaciones han de desaparecer, pero claro, lo que hemos de hacer es que lo nuevo no sea peor, sino que sea mejor, y eso es tal. Y finalmente, os recuerdo que en el anterior mandato se hicieron toda una serie de criterios y tal, de cómo se tendría en todo caso que actuar en un hipotético consenso y tal, y primero el templo ni apareció, no participó en ninguna reunión. Entonces ahora, yo no soy el templo, yo lo que en estos momentos, y más teniendo la experiencia que tuvimos del anterior mandato, nosotros lo que hemos de defender es nuestro derecho a la vivienda. El templo, si quiere hacer otro proyecto, como decía el señor, una cosa de la que debería decir es estudiar las afectaciones, valorarlas, evaluarlas y decir, ¿y quién las financia? ¿Y cómo se financian? ¿Y cómo se ejecutarían? O sea, que eso es un proyecto de... Bueno, es que es de Gaudí, sí, joder, es de Gaudí. Y a mí qué me importa que sea de Gaudí o no, con todos los respetos, que yo lo admiro. Sino que, oiga, usted si tiene otra alternativa aquí, que es que todos estos vecinos se vayan, calcule cuánto tal, cuánto cual, cuándo lo hago, cuándo no sé qué, y entonces ya discutiremos si es mejor la tuya o es mejor la mía. Claro, pero claro, para ese debate hace falta mucha transparencia, y en este momento lo que menos hay es transparencia, y el ayuntamiento actual, desgraciadamente, está jugando también a ese juego, y eso no vale. Aviam, jo voldria dir una cosa. Aquí el més important és que anem tots junts. Si vosaltres voleu que nosaltres continuem amb aquesta lluita, ens ho heu de dir. Nosaltres continuarem per poder aconseguir el màxim. Però el que sí que pensem és que és el moment oportú que poguéssim reunir els polítics que vulguin vindre, invitar-los a vindre, i nosaltres el que hauríem de fer és fer
una signatura de totes les persones afectades, que nosaltres posaríem la taula al carrer davant de la finca de Núñez i Navarro, que diguéssim és el buc insígnia que ens està defensant, doncs llavors posaríem allà per fer signatures i llavors, diguéssim, invitar els polítics que vinguin i ensenyar-los un plec de signatures que si puguem ser a més de 300, 1.500, dir-los, mireu senyors, nosaltres demanem això i els veïns també. I volem que vosaltres ens digueu quins són les finques afectades, si és que n'hi ha afectades. Però el que principalment volem és que aquesta afectació, d'una vegada per totes, es posin vostès d'acord i quan fan aquestes reunions, sisplau que es posin tots d'acord i que les treguin. A mi em sembla molt bé el d'en Gaudí, però partim de la base que no poden publicitar aquest edifici com un edifici d'en Gaudí, perquè en Gaudí només té la part del naixement. Aquella és la façana d'en Gaudí. Les altres és de l'arquitecte tal, de l'arquitecte qual i de l'altre. Quan van començar a fer la catedral, o qualsevol catedral del món, que van trigar X anys, 100, 200, el que sigui, la va començar un arquitecte X. Però no van continuar dient aquella catedral és de l'arquitecte X, ni la que va continuar és de l'arquitecte X, sinó que va dir és una catedral romànica, gòtica, com o sigui, de la categoria que sigui. Però el que no poden dir, que és el que estan publicitant per tota Europa, que és un edifici d'en Gaudí, i això és mentida, no és d'en Gaudí. En Gaudí només té un tros, el de més l'estan acabant com volen. Per tant, nosaltres el que volem, i suposo que si esteu d'acord, ens ho dieu i ho defensarem, que volem que treguin les afectacions. No que diguin aquelles afectats, aquell no, aquell sí. No, que treguin. Però, sisplau, ajudeu-nos i quan més siguem, més força tindrem. Nosaltres posarem el dia, ja us ho enviarem, perquè jo tinc diferents correus de tothom, us enviaré un correu per dir-vos-ho. El dissabte de tal hora, posarem una taula algun companys que m'acompanyi i signar i dieu a tothom, els vostres veïns, els vostres amics, els que visquin afectats i els que no visquin afectats també, perquè com que ells volen preguntar el que viu a la catedral, el que viu a la part alta de Barcelona, a plaça d'Espanya o al carrer que sigui, que també voti per veure si fan les escales o no, doncs nosaltres també, el que no estigui afectat però que estigui al barri i que vulgui que aquest barri torni a ser un barri de debò, doncs que llavors que firmi, que no hi ha problema. Nosaltres us ho passarem, estarem allà, us passarem el dia que farem això i si esteu d'acord ho tirem endavant. Sí, un segon. Nosaltres posarem còpies a la taula i llavors us les emporteu al que vulgui i que firmin. Un segon. No, sisplau, espereu un moment perquè la reunió tenia dues parts. Una part era la que més o menys ja hem sentit el parer de diferent gent i la segona part és una cosa molt important que hem dit, és a dir, d'aquí al mes de maig, què fem? Bueno, no, que comencem ara. No, clar, que això ho hem de fer abans de les eleccions, perquè quan arribin les eleccions, abans que arribin les eleccions, que aquests polítics es posicionin, perquè vam fer una, em sembla que va ser a la Sadeta, que hi havia els polítics... No, vam fer una al centre cívic en el mes... que hi havia els polítics, un representant de cada polític, tots no van venir i encara no saben el que estava passant. No ens van poder contestar de res. Hi havia gent que va marxar... No, és que no sabien res de res. Per tant, nosaltres volem fer aquesta reunió amb els polítics, que vinguin, tenim la signatura de tots vosaltres, de tots els afectats, i els que no ho siguin també, i presentar-los amb els polítics i dir, mireu, això és el que vol el poble, això és el que vol el barri, i això és el que vol la ciutat. Per tant, posicioneu-vos. I si no, quan vinguin les votacions, us ho trobareu. En tot cas, a veure, molt breument, hem pensat en diferents... Ai, perdó. Un moment, Joan, que volen parlar. Vale. Sí, jo volia ampliar una mica el que ha dit el company, en el sentit de que hem de posicionar-nos d'alguna manera, però hem d'obligar l'Ajuntament que sigui ja immediatament amb aquesta campanya de Colau, perquè no sé si serà la Colau o serà una altra, perquè sigui qui sigui, com ha dit ell, no ens defensaran i no estaran per nosaltres, perquè la majoria de barcelonins els sembla molt bé que ens fotin fora de casa. Això que ho tingueu clar. I llavors, en fi,
Però jo el que penso com ell és que ens havíem de posar les piles per obligar, per demanar ja de la manera formal que sigui, a l'Ajuntament que sigui, i ara mateix ja, que obliguin a la seva família a el que ell ha dit, que digui què vol fer. I davant d'això podrem actuar. Mentre no sapiguem realment el que ells volen fer sobre paper, no podem fer res. I després, això de la signatura em sembla molt bé, però no confiem en altres. Només podem confiar en nosaltres. Perquè jo tinc coneguts que no són del barri, que són del barri del costat, i que, bueno, la seva família ha de fer el que li sembli. Per tant, senyora, m'està donant el raó que hem de parlar amb els polítics. Per això volem reunir els polítics que vinguin i diguin el que volem. Què volem? Que aquesta... No volem que... No farà en cap cas si nosaltres no incidim en dir-los, a veure, vostès han de demanar això a la Sagrada Família i han de fer efectiu què vol fer la Sagrada Família. A veure, la Sagrada Família el que voldria és les dues silles netes i tot el terreny per ells. Bueno, clar, però això, Llucia, com ho fas? Li poses una pistola en el pit amb una espasa o com ho fas? Claro, ja s'estem demanant que diguin, no? A veure, per què l'Ajuntament aplaça el debat a quan s'aprovi tot això? Per què? I per què no es fa, com diuen els arquitectes i diem nosaltres, el debat s'ha de fer ara. És a dir, atureu una mica qualsevol cosa i fem el debat de tot, no d'aquest trosset. Clar, perquè... Que sigui ja el debat. Sí, però... Ja, però... Sí, serà si volen. És a dir, Lúcia, però això... Ja acabo. Això tenint en compte que els partits polítics tenen les seves estratègies. Nosaltres en què ens hem d'apoyar? Ens hem d'apoyar en els veïns, el primer els afectats, el segon el barri i després en el teixit social de la ciutat. I els polítics sempre van al darrere d'això, perquè si no belluguem no ho faran. Escolti. El teixit social de Barcelona no és que opinin que nosaltres tenim raó. Bueno, a veure, ja veurem. Llucia, tu ja te dones per derrotada. No, senyor. S'ha de discutir. Pensen que la Sagrada Família ha de tenir aquella vinguda. Bueno, pues ja discutirem. Si hem estat 40 anys amb el privilegi de viure al costat de la seva família, doncs ara si hem de marxar i ja està. Això m'ho han dit a mi, així de persones. Bueno, escolti, vale. A veure, vostè... Perdó, Juan. A veure, escolti'm, vostè estava el divendres a la reunió amb l'Ada Colau. Li va fer una pregunta molt concreta. Deixi'm acabar, sisplau. Jo li he estat escoltant, només li demano que em doni el mateix dret. Vostè li va fer una pregunta molt concreta respecte al tema de les expropiacions i que això significava un cost molt elevat per als ciutadans. Què li va contestar la senyora Colau? No res. No res. Doncs llavors, si això li fa a vostè, com ens ho va fer a molts que estàvem allà el divendres i que vostè ho va veure, doncs no em digui que li tenim que obligar els polítics a que es defineixin. Miri, els polítics es definiran a partir del moment en què vegin que tenen una problemàtica. I aquesta és la segona part que li anaven a parlar en aquests moments, que és no única i exclusivament que nosaltres fem i ens desfem i mirem i presentem al·legacions i presentem X i presentem Y, sinó també demostrar de cara als polítics que aquí n'hi ha una sèrie de gent que està disposada a defensar-se manifestant-se de forma totalment pacífica, no violenta, però tocant els nassos a la Sagrada Família. Bé, m'entén? Llavors, una de les coses, perquè vostè vegi, una de les coses que ja hem parlat i que hem discutit, home, es pot començar per fer una manifestació, anar totes les persones amb el carrito de compra, des del carrer Diagonal, pujant per al carrer Marina, per al carrer Marina, fins a acabar al carrer Provença, rodejar la Sagrada Família i els turistes que vinguin a darrere nostra. I anem a paso de caracol. No de tortuga, que aún es muy elevado. El de caracol.
Això és el que li anàvem a proposar, per això els he dit, vostès volen que nosaltres continuem? És que no n'estic... És que, mira, una cosa no és incompatible amb l'altra. Si hi ha coses que depenen d'un, hi ha coses que no depenen d'un. Claro. Tu pots actuar amb el que depèn d'un. De nosaltres. Aquella acció depèn de tu. Tu decideixes anar amb el carro, anar amb el client i votar. Miri, escolti, jo li puc agafar el polític que vostè vulgui i li puc dir que faci el favor de dir-me què és el que pensa fer, però resulta que el polític m'explicarà el que vulgui. No, és que no tengo majoria. M'entén? Llavors, l'única manera de que tenim de que els polítics prenguin una decisió perquè veuen que tenen un problema és a través d'accions d'aquest tipus, senyors, i aquesta és la segona part, senyora, i és que aquesta és la segona part que li pensàvem explicar, si vostès estaven disposats. Si la funcionan los taxistas, nos puede funcionar a nosotros. Pues ya está. Si tenemos que hacer acampada en la plaza del ayuntamiento, pues da igual. A veure, un segon. El que anaven a explicar era que d'aquí a les eleccions, que es marquem una mica aquest primer període, seria fer manifestacions, com ha dit el Salvador, el tercer dissabte de cada mes. Que seria, començaríem el dia, si no m'equivoco, 16 de febrer. Serien això, manifestacions pacífiques, envoltar això, parar, és a dir, que els veïns al carrer, és a dir, tenim dret a anar nosaltres pel carrer, abans que d'altres, o com a mínim al mateix temps, etc. Aleshores, d'això en faríem 4. El que passa que la del mes d'abril, per comptes del tercer dissabte, seria el quart, perquè toca la Setmana Santa. La setmana... Sí, però, bueno... No, bueno, és un tema a debatir. Jo lo deia perquè molta gent se'n va... Clar, si no som prou gent... És a dir, hem de ser conscients... Perdó. Hem de ser conscients... No, hem de ser conscients de que si fem aquest tipus d'accions les hem de fer ben fetes i amb gent. No. Bueno, clar, però jo precisament... Vale, a veure, queda incògnita de Setmana Santa, que ja tenim dos endavant i ja la parlarem, la incògnita de Setmana Santa. Hem pensat en que s'ha de fer una tasca de divulgació i explicativa entre veïns i oberta al barri, en el sentit d'explicar veritablement què passa a la Sagrada Família, no la història que ha explicat sempre el temple. I d'això hem previst de l'ordre de 2 o 3 xerrades a l'espai 210, que està allí a Padilla. Hem previst... Si no s'explica clar... No, si no s'explica clar, la gent està que és la casa de Núñez i Navarro... No, de cara a això... Perdó. Llavors es té de fer l'efecte que és tot en general. Sí, no, de cara a això hem acordat, i a la propera reunió que tinguem la comissió ho parlarem, de fer una mena de PowerPoint, amb imatges, que expliqui una mica tota l'evolució de tot això i els moments més importants, que sigui una cosa molt didàctica, que no sigui molt llarga i tal, i que la gent tingui ja una altra visió de la història de la Sagrada Família, la visió veritable. Claro. Després... I a nivell de xarxes socials també pensa fer. El què? A nivell de xarxes socials. Redes sociales, Twitter, Facebook... Sí, a veure, nosaltres estem explicant el que hem pensat que hem fet i esperem les propostes que digueu vosaltres. No és una decisió nostra, és una decisió de tots vostès. A veure, nosaltres hem pensat, però vostès també tenim que pensar, potser a mi se m'escapa el Twitter,
Sí, o necessitem col·laboració amb això. I certes coses no les domino encara. És que no estem dient que sigui una cosa tancada el que estem dient nosaltres. Ja els hem dit, nosaltres, el primer que li preguntem és, estan amb nosaltres? Escolti, si estan amb nosaltres, anem fent i estudiant idees, nosaltres se'ns ha ocorregut aquestes idees, però que no són incompatibles amb altres sèries d'idees. A veure, el que sí que és cert és que, miri, a veure, i perdonin, perquè és que últimament es parla molt d'això, però bueno, Goering va crear una bona escola amb les notícies falses. A Hitler li va funcionar molt bé. I perdoni'm aquesta, i estic comprant una cosa que em desagrada molt tindre que comprar. Però és que n'hi ha molta gent que han sigut bons alumnes del Goering. I dintre d'aquests bons alumnes han estat la Junta. I ajudat per tots els mitjans que són afins a la Junta. M'entén? Llavors han creat una sensació, vostè m'estava parlant, miri, de Twitter, sí, jo també utilitzo Twitter però no el domino, però jo quan va sortir el tema que jo estava a la conferència de premsa amb la que es va posar en coneixement de la premsa el del document de l'any 75 del Ministeri d'Educació i Ciència, jo vaig llegir a Twitter que un senyor arquitecte, no sé ni qui és ni el coneixo, ho vaig veure a Twitter, es va crear una piulada d'aquestes, però amb aquells que porten com un quadrat, un hashtag. I un explicava que les persones que havien comprat els pisos del Núñez i Navarro se'ls hi havia donat amb un preu més barat perquè precisament ja se'ls hi havia dit que estava d'això. I que en 50 anys no sé què. Un altre em deia que les escales estaven dissenyades per Antoni Gaudí i fins i tot feia una fotografia que corre també, que corre per aquí, no sé si estarà per aquí, que ja l'he vist en diversos puestos, i n'hi havia la firma de l'Antoni, segons ell, la firma de l'Antoni Gaudí. Bueno, si em deixes acabar, ho diré. A mi se'm va ocórrer anar a veure on estava, en quin lloc podia trobar la firma de l'Antoni Gaudí, que sigui certificat per un, diguem, organisme oficial. I estava precisament al Ministeri d'Educació i Ciència. Quina casualitat que la A que estava al plano, que era una A en triangle, no era la que normalment fa el senyor Antoni Gaudí i que consta al Ministeri d'Educació i Ciència. Suposo que degut al títol que li van donar en el seu moment i aquell senyor firmava allà. Igual ha canviat, però això és el que vaig deixar. Quan jo vaig rebatir amb aquestes persones, tant el que va dir que els pisos d'això l'havien comprat a preu barat perquè era una concessió administrativa de no sé quants anys i que tots compraven, li vaig dir, escolti, no té vostè raó, informi-se bé, tot el més. La resposta va ser, si ho van comprar és que eren burros. I la següent va ser bloquejar-me. I en quant al tema de l'arquitecte, quan li vaig dir, escolti, miri, la firma aquesta no té res a veure amb l'altra, diu, és que la gente cambiamos mucho. Un segon, abans d'acabar, torno a repetir, perquè em faltava dir una cosa i era que també volem participar i impulsar... Sí, que volem participar i impulsar... Lo de les suggerències... Sí, però jo és que no havia acabat, perquè faltava una cosa, que eren debats a nivell de ciutat, i sobretot que pensem que tindran ressò en els mitjans de comunicació, i hem pensat que segurament el vehicle més encertat siguin els col·legis professionals. És a dir, com que ja tenim bastanta relació amb el Col·legi d'Arquitectes, organitzar debats, és a dir, un ho hauríem de fer aquí en el barri,
un altre segur en el Col·legi d'Arquitectes i intentar fer un parell de debats més, perquè clar, és el que l'Ajuntament diu, ja ho debatirem quan sigui, que no es farà, i nosaltres el que hem de fer és aquest debat, no tenir por de fer-lo ara. Que n'hi hagi gent que diu és que a mi m'agrada així, doncs que ho digui, però que la veritat es conegui i que, a més, les alternatives són el que són. És a dir, si es volen gastar 300 milions d'euros en no sé què, clar, i el temple que vol que es pagui la ciutat, clar. Vale, aleshores, més paraules. A la sugerencia que han dicho ustedes, se ha dicho varias veces que en el mes de mayo hay elecciones. Sí. Quizás no estaría de más invitar a los candidatos, trasladarle un poco lo que estamos viviendo, lo que se pretende hacer, que tengan conocimiento de ellos y saber su opinión. Ya no solamente por trasladárselo al candidato, sino porque el candidato detrás traería a la corte de medios que nos darían publicidad. Entonces, pues invitar, pues, que son 4, 5, 6, los que sean. No, això la Carmen ja ho ha dit, La Carmen ja ho ha dit. No sé si lo ha escuchado usted, que precisamente una de las ideas que nosotros hemos pensado es hacer un debate con los políticos una vez tengamos estas firmas y decirle, posiciónense ustedes, mire todo lo que tenemos aquí detrás. Pero bueno, a ver, yo también le tengo que decir una cosa, que no tengo la certeza de que vengan los cabezas de lista. Que aparte que no lo saben quiénes son todavía. De hecho no vinieron. De hecho no vinieron las últimas veces. Pero si se hacen juntos no vienen. No sabían nada. Separados, sí, no. Porque lo que quieren hacerse es publicidad. Me entiendo lo que quiero decir. Si lo hace conjunto no vienen, pero si lo hace partidos políticos por separado, para hacerse ellos, para hacerte como que le vas a comprar el voto, a mí me da igual lo que tú piensas que yo te voy a votar o no. Lo que quiero es que tú vengas un día, vienes haciendo un pequeño meeting, viene la gente tal, viene por separado, sí, juntos no. Sí, però per separat serien 8 debates i això no lo aguanta ni el Mas. Nosaltres la idea que tenim és convidar els caps de llista. A veure, depèn. Jo dic una cosa, depèn de si hem fet fins aleshores, hem fet soroll, hem sortit als mitjans i tal. Si és així, molts caps, segurament el que pugui passar és que vinguin alguns caps de llista i alguns no. Però clar, això també té els seus intríngulis, no? Jo penso que 8 debats no podem fer. No sé, yo lo veo. Podem fer igual, no sé, 2, 8 no. No estamos cerrados, o sea, vamos a ver si nos entendemos. Estamos hablando, esto es lo que dicen los publicistas, una tormenta de ideas, vamos a hacer una tormenta de ideas. Nosotros les hemos dicho las nuestras y ustedes suelten las suyas. No, todas se van a estudiar. Lo único que les pedimos es que nos apoyen, porque al fin y al cabo, se lo vuelvo a repetir, a quienes se están apoyando son a ustedes, a nosotros no. Nosotros ya no, piensen. Nosotros ya hemos pensado, ahora les toca a ustedes. No, yo dígame. Sí. Estic completament d'acord amb vostè. Antigentrificació i altres barris que estan patint alguna paregut a nosaltres, que no és el sempre, sinó que és una altra cosa, que estan molt ben articulades i que tenen molta visibilitat. Potser si els contactéssim i entressin, a part de ser afectats de la Sagrada Família, ser afectats del Pla de Gentrificació de Barcelona, que faríem una dimensió una mica més gran i menys particular. Pues no li dic que no. No sé. No li dic que no, és una problemàtica que s'ha creat precisament amb el mercat de Sant Antoni, que tenia un barri gentrificat, ha hagut allà una especulació bestial i tot el més. No li dic que no, No. Escolti'm, estem disposats i estem oberts a aprendre de tothom. Podríem mirar-ho. Sí. Molt bé. Digo yo que una de las personas o la gente que nos está haciendo mucho daño son las guías de información de los turistas. Sí. Porque lo dicen en todos los idiomas. Això anirà a terra. Sí. ¿Vale? Entonces, yo creo que
también se podía hacer como un escrito, bueno, en el escrito que se haga al ayuntamiento, ¿no? Se podría decir que esto lo quitaran. No se puede hacer. Ellos no pueden hacer nada. Es publicidad falsa. Eso no es de Dalí, es publicidad falsa. Porque si tú dices que esto lo ha hecho Dalí, pero no lo ha hecho a posteriori de la muerte, es publicidad engañosa. Bueno, no, però això és... A veure, un moment, sobre el tema que s'ha parlat de les xarxes socials, a veure, ahí sí que jo penso que tenim un tipus de comissió que no donem la talla. Si algú vol col·laborar en aquest aspecte, a veure, nosaltres des de l'associació de veïns tenim Twitter, tenim tal, però bueno, caldria mirar-ho i caldria veure o de reforçar-ho o de fer-lo més extensible, però bueno, nosaltres allí tenim una persona que és la que s'encarrega d'això. En situacions com aquesta, que afecta ja, que és una afectació de molts veïns, que a l'associació no tenim els mitjans ahí disposats a fer això, no? No, sí, és molt senzill. Només has de triar, és com si tu tries un lema. Sí. I la gent, quan parla d'aquest tema, qualsevol de les xarxes socials, ja afegeix aquest lema. Basta. S'ha de fer triar-lo i definir-lo. Si tothom el sap, quan es parli d'això, afegir la frase. Llavors tu només has de fer una cerca sobre aquesta frase. Què s'ha dit? Surt tot el que tothom està parlant. Llavors, no cal que tu et posis a fer twitters, sinó simplement que es defineixi una estratègia derivada de aquest. Sí, però, per exemple, si tu tens una experiència en això... Sí, no, però sí... No, vull dir que, a veure, la persona de les veus tenim una persona, doncs igual parla amb elles, comentar-lo, com ho podríem estendre, no sé. Hi ha algun perfil a la plataforma d'afectats? No, no tenim el perfil encara. Clar, definim perfil... El tema informàtic a mi... No, però jo el que demanaria és que el dèficit més gran que tenim en aquests moments, la gent de la comissió, ja tenim gent al voltant que igual hem de parlar també amb ells, però és aquest que gent una mica experta més en xarxes, encara que no sigui una experta, pues que ens doni un cop de mà. No sé si vosaltres o... ¿Alguno de los que estamos aquí tiene idea de esto? Sí, aquí n'hi ha un parell de senyors que em sembla que sí. ¿Alguien sabe más que nosotros cinco? Sí. Yo lo que creo es que es un tema tan delicado. Sí. Es un tema que no depende que algú... Ja. En el seu temps lliure. Si no he trobat algú. Silenci, sisplau. Silenci. Som conscients amb qui estem tractant que el temple, ho hem dit vostès, aquí vostè ha donat una xifra de 100 milions d'euros l'any, crec que són més. Són molts diners, hi ha molts interessos i aquesta gent té molts recursos. Tants recursos que gestiona molt bé les xarxes socials, gestiona molt bé els contactes a la policia local, gestiona molt bé els mitjans de comunicació. És a dir, hi haurà situacions que farem molt de soroll, amb molta raó, i farem coses molt ben fetes i les callaran i no les diran. Sortirà la foto amb el titular equivocat del que estem buscant. Això també ho ha dit el Salvador, que hi haurà dies que tindrem decepcions, les tindrem, perquè hi ha tot un mecanisme, tota una màquina que està en marxa, i això hem de ser conscients i ho hem de tenir ja preinstal·lat, que això haurem de lluitar i haurem de ser constants, i seguir units, i seguir molt units. Tot el que estem dient ara de Twitter i Facebook, a veure, sé que és difícil, no tenim recursos ara mateix, econòmics, és una cosa que s'hauria de prendre, hauria de tenir un paper molt important. Estem parlant d'estratègia de comunicació, que avui en dia potser ens suposarà el 40, el 50 o 60% de l'èxit que podem tenir. I fer-ho malament en xarxes socials, fer-ho malament en comunicació, ens pot tirar pel terra tota la bona feina feta en l'àrea legal, en l'àrea de presència. I llavors avui en dia lluitem contra un gran, no vull dir la paraula monstre, però una gran màquina que aquí ells són perfectes en això, i tenen tot molt controlat. Llavors, com formiguetes, anem fent, no podem improvisar, estem construint, tenim les coses molt clares i hem de, com diu el meu veí aquí darrere, hem de mobilitzar a tothom, a tot el barri. No és una cosa només d'un edifici ni de dos, i hem d'anar tots. Exacte. I això em sembla que aquí estem tots d'acord. Bé. Per això no hi ha d'agafar fites i presentar-les. Escolteu-me, jo estic completament d'acord amb tot el que acabes de dir, no puc dir-te res.
jo reconeixo que jo sóc un analfabet en el tema de xarxes socials i tot el demés, jo estas cosas todavía no las domino, yo estoy en otro lado, ya le he dicho que yo el ordenador para mí, el teclado es el teclado de la Olivetti que tenía cuando empecé, ya tengo unos cuantos años. Entonces, aquí estamos abiertos y necesitamos ayuda. Nosotros hasta ahora hemos estado haciendo una serie de cosas, pero mi oficina hace una de redes sociales trabajando para mí. Pues chicos, pues si podemos tirar de eso, pues oye, andaban, pensemos cuál es el hashtag este que queremos hacer y entonces a partir de ahí hacemos todo lo demás. Lo que sí que es cierto es que lo que no podemos estar esperando es que nos saquen las castañas del fuego, ni el ayuntamiento, señores, ni la Junta de la Sagrada Familia, porque si no nos vamos todos a donde sabemos, al infierno, que es a otro sitio, ¿vale? Y el ayuntamiento, bueno, pues ya le está bien, es cierto, es realidad lo que ha dicho algunas personas, nos gustaría que los políticos se definiesen, nos gustaría que nos dijesen cuáles son las afectaciones, cuáles dejan de ser las afectaciones, pero no sacamos nunca en claro. Todas las reuniones que yo he llegado a tener en el poco tiempo que llevo en esta comisión de afectados, yo le puedo asegurar que me he reunido con los de Ciudadanos, me he reunido con los del PP, hemos tenido conferencias, hemos hablado, y todos es tirar pelotas fuera. Pelotas fuera. Bueno, claro, no, patatín, patatán, pero no sacamos nunca el agua en claro. Lo estudiarán. La pregunta és a dir, quin és el mecanisme? Perquè l'objectiu està molt clar. Vale. El mecanisme, per meu... El mecanisme per desafectar, que és el que busquem. Sí. Perquè si no es desafecta, sí. Vull dir, trigarà més o menys, sí. Però que estigui afectat és una evidència que es vol fer. Perquè si no, no el tens afectat. Pues miri, només el mecanisme és el PGM. De la mateixa manera que ara s'està fent un canvi del PGM del 76 respecte a Provença perquè li interessa la Sagrada Família, és aconseguir que l'Ajuntament, al final, sigui per la pressió que sigui, del veïnat, mitjançant les famoses idees que hem deixat anar aquí, i tot el més, a l'Ajuntament al final es doni compte que el que té que fer és un canvi d'aquest PGM de 1976, perquè ho està fent per al carrer Provença, i jo me pregunto, ¿y por qué no lo hace para Mallorca? No, però no és que sigui o no. A veure, el mecanisme és modificar, el PGM és una previsió que es va fer a l'any 76 i aleshores moltes de les actuacions que n'hi ha pendents, que es diuen situacions de transitorietat, es resolen de dues maneres, o bé consolidant allò que es preveia o bé modificant-lo. A ver si le voy a hacer una gilipollas. Me habéis dicho que tenéis buena relación con el Colegio de Arquitectos, ¿no? Lo escuchaba antes. ¿Por qué no podemos, con eso que estamos diciendo de que no es de Gaudí, que no es de Gaudí, podemos solicitar, o sea, podemos presentarle un proyecto donde hagan dos escalinatas desde el parque 1 al parque 2 que suba hacia arriba? ¿Me entiendes lo que quiero decir? No, no esperemos escalinatas. No, pero no me entiendo lo que quiero decir. Desde los parques, que hay dos parques uno a cada lado, que hagan yo las escalinatas desde ahí y tal, ¿me entiendes? Les ponemos una alternativa y no quiera ninguna vivienda. Pero si no hace falta alternativa, si la entrada principal es la fachada del nacimiento y ya está. Si allí tienen metida, es una linda idea, estoy dando una... ¿Me entiendes lo que quiero decir o no? Ellos que quieren que la gente esté andando arriba, yo les quiero la solución para que esté andando arriba. Mire, si usted se coge hoy el periódico y se lee la noticia, que yo no lo he leído, pero se lo voy a leer ahora a todos ustedes, es que en los primeros planos firmados, lo dice el periódico, no lo digo yo, por Gaudí en 1885, la fachada queda retirada de la calle de Mallorca para dejar espacio a las escaleras en el interior de la manzana. En el interior de la manzana. Y la fachada queda alienada con la calle y las escaleras sobre un puente aparecen citadas como proyecto de Gaudí en la prensa. En la prensa. Pero no existe. ¿Me entiende? Entonces, que Gaudí en 1885 no preveía ni siquiera esa escalinata, no lo digo yo, se lo está diciendo el periódico de hoy. En el único plano, porque claro, los planos de Gaudí se quemaron.
y muchas cosas se quemaron. Lo que pasa es que después han venido aquí los que saben o los que dicen que saben. Una pregunta, Perdona, podria continuar explicant el que estava parlant, sisplau? Estaves parlant de la forma de desafectar i tot això. Sí. I s'està tallant. Podries continuar, sisplau? Sí, la forma és modificant una altra vegada... A veure, el PGM, el Pla General Metropolità, es modifica a l'any igual 100 o 200 vegades. Bueno, posa-li 50. És a dir, que és un mecanisme totalment habitual i que ja he dit, serveix una mica perquè normalment el PGM el que no fa és entrar en detalls, però quan ja s'ha d'entrar en detalls, primer, si vols portar a terme una cosa, has de canviar el PGM. Quan canvies el PGM, depèn de les direccions que prens, has de desenvolupar un pla especial urbanístic. A veure, per què es queixen molt els arquitectes? Perquè, urbanísticament és una aberració que ara es pretengui canviar el tema de la façana de Mallorca sense modificar el PGM. És que és una aberració. És a dir, primer s'ha de començar modificant el PGM i en funció de lo que acordis en aquesta modificació o va ser la direcció del temple o va ser la direcció dels veïns. I no diga més faves. Clar, què passa? Que si ara aproven el PUIS, que és una figura secundària, a veure, primer, no es pot fer legalment des del punt de vista urbanístic. El que passa és que, bueno, aquí es fan bestieses per tot arreu. Però primer s'ha de canviar el PGM. El que està fent el temple a la façana de Mallorca no es pot fer. Una consulta tècnica legal, més aviat. Estem parlant de moltes coses que jo no soc jurista ni molt menys, però veig moltes coses que estan rossant la il·legalitat. Veig moltes coses que les rozan o estan en total il·legalitat. Un exemple, el temple de Sala de Familia es un temple que está en obras. Y como recinto en obras, todo el mundo ahí dentro debería llevar un casco de oro. Todo, por ejemplo, ¿vale? Por ejemplo, entonces, mi pregunta es, ¿hasta qué punto es posible judicializar esta situación en contra del templo, en contra de aquel político que está firmando un documento que no debe, en contra de ese ayuntamiento que no publica los documentos cuando tiene que publicarlo y demás? Me imagino que aquí lo habéis hablado, lo habéis valorado, hay acciones legales que quizás se podrían tomar, que podrían ser muy costosas, tampoco se trata de ir quemando cartuchos en el corto plazo, pero realmente, ¿hasta qué punto vamos a esperar tanto tiempo para ir en esa dirección de conseguir las desafecciones de las fincas, que es lo que queremos al final? Sí que la pregunta es muy compleja, pero hay tantas ilegalidades, no sé, ¿hay alguna vía donde se pueda entrar a pinchar y a provocar? Porque, como decía antes, el monstruo es enorme, el monstruo es muy potente. El monstruo es enorme y tiene mucha potencia económica y todo lo demás, pero bueno, yo siempre recuerdo la lucha de Goliat y David, ¿me entiendes? Entonces, soy un poco, en ese aspecto, tengo esa idea. Y el ejercicio de mi profesión también me ha demostrado que a veces David puede con Goliat. Vamos a ver, ¿podemos ir tocándole las narices al templo? Sí, sí. Hay una ley de medidas de seguridad en las obras, que son unas leyes muy claras y se les puede tocar. Yo sinceramente, la verdad es que como no estoy aquí todo en la Sagrada Familia porque estoy en el despacho, no sé si van con casco o no van con casco. Si no van con casco, pues oiga, es solamente cuestión de ir a inspección de trabajo y empezar a presentar denuncias, por ejemplo. Y el inspector de trabajo empezará a funcionar. Inspección de trabajo. Respecto al otro, a los políticos y todo lo demás, mire, los políticos es cuando ellos aprueban una cosa, usted tiene la posibilidad de hacer unas alegaciones, que es lo que hemos hecho, y después ir al juzgado correspondiente y que el juez diga al político, oye, chaval, te has pasado toda la legislación por el arco de vara y por lo tanto te decreto la nulidad de lo que acabas de hacer y a partir de ahora hazlo bien. Y luego ya seguiremos hablando. Este es nuestro camino. Sí. Este es nuestro camino y además tenemos 5 o 6 alegaciones técnicas que te permiten tirar de ahí. Por ejemplo, la necesidad de estudis previs. Bueno,
una de les al·legacions, especialment, que és la que va ser el regidor d'Urbanisme, incideix molt en que el patrimoni de la Generalitat ha de fer un informe públic i raonat de per què va permetre això. I ell també, curiosament, i nosaltres també ho diguem, el tema de l'AVE, si us en recordeu, el patronat va ser molt bel·ligerant en què la construcció de l'AVE li podia afectar tal i qual, fins que finalment l'Audiència Nacional, vistos els informes tal i qual, ho va legalitzar. Bueno, ara és al contrari, és a dir, si el temple vol posar allí un pes, no sé què, no sé quants, s'hauria de fer un informe d'ADIF que digués, oye, que esto no me afecta ara. Per exemple, n'hi ha un de molt curiós, que és el tema de l'assolellament, del sol. La llei estableix que els edificis que estan al costat d'aquests volums tan grans han de tenir el dia 21 de gener de cada any com a mínim una hora d'ombra, de sol, en cadascun dels apartaments que tingui. Con les torres aquestes que van aixecar, igual resulta que si ha de tenir 5 metres menys assolejaria, però amb el que volen fer igual, no? Bueno, a veure, jo lo dels 170 i pico de metres, perquè Gaudí, sí, però hi ha unes normes per la ciutat. Dic, oye, Gaudí, te vas passar de 6 metres, coño, pues no passa res, perquè la torre sigui 6 metres més baixa. Clar, etcètera, no? O sigui, sí, jo crec que d'aquí... La finalitat, o sigui, la finalitat és que al final es declari la nul·litat del que s'ha fet. Sí. I la finalitat, al final, és que el PGM del 1976, de la mateixa manera que s'està modificant per unes coses quan interessa, es modifiqui també per altres coses quan interessa al ciutadà. Llavors, podríem seguir amb aquesta via legal, l'estratègia està molt clara, anar fent les al·legacions, però això, diguem, no acceleraria ni mouria res en la direcció que ens treguin les afectacions. No. Llavors, clar, què es pot fer en aquest sentit? Què es pot fer legalment per pressionar que s'aixequi això? Res. L'Ajuntament pot estar 20 anys més sense fer res? Sí. I què li pot pressionar a l'Ajuntament o què li pot portar a una... Bueno, doncs que veiem... Només n'hi ha una cosa. Jo tinc allà un problema, com ha sigut en aquests moments, i li estaven dient aquí, que és una sèrie de taxis a la Gran Via, tallant-me la Gran Via. I llavors, aquest problema lo tengo que solventar. És l'única cosa que es mouen els polítics. És tenir pressió. Pressió ciutadana. I el plantejament, per exemple, de dir i argumentar que tots els que estem aquí són propietaris d'unes vivendes que, degut a aquesta afectació, tenen una caiguda important de valor. Per tant, jo tinc un impacte, una pèrdua de no valor patrimonial. Per una cosa que està demostrat que hi ha uns documents que ho tiren pel terra directament, doncs jo podria denunciar i demandar a l'Ajuntament que m'ha d'indemnitzar amb aquests diners. En el cas que jo m'hagi de desfer del meu pis i tinc una pèrdua patrimonial, inclús amb un lloguer o el que sigui. Sí, el que passa que aquesta seria una via molt complexa. Però aquesta via, el dia de demà, si veiem que es podria obrir una via en aquest sentit, perquè diguin, ostres, que això ens pot costar aquí... Quants afectats són en total? Quants propietaris? Miri, és que li diré més. Jo tinc una teoria, i no sé si és equivocada o no, però és que n'hi ha una realitat. Miri, a l'edifici que parlem, o sigui, de Núñez i Navarro, tenia una llicència d'obres. Aquesta llicència va ser suspesa, perquè ja en aquells moments el que era l'arquitecte director de la Junta va presentar un escrit dient que aquella obra no es podia realitzar, que és el que va provocar l'informe de 1975 per part del Ministeri d'Educació i Ciència que diu que les famoses escalinates no són un projecte de Gaudí. Bé, doncs miri vostè, no em pregunti ara quin article és, però és un article de la Constitució espanyola, ara que tant es porta la Constitució espanyola per part d'una sèrie de polítics, que diu que això es deu considerar una mala actuació, un mal funcionament per part de l'administració i qui pateix
un dany per un mal funcionament de l'administració, té que ser indemnitzada per l'administració. Per tant, estaríem en la següent situació. Tenim una llicència d'obres que s'ha fet amb un pla, que no era el de l'any 76, es paralitza aquestes obres durant un temps determinat, n'hi ha un informe i es torna a deixar que es continuïn les obres. Qui ho fa, això? Ho fa l'Ajuntament de Barcelona. ¿No se puede denunciar por esto? Sí, lo que pasa es que eso ya prescrito. No. No. A veure, no. Políticamente sí. No. En el momento que lleguemos a una expropiación por parte del Ayuntamiento de Barcelona, será cuando posiblemente nos tendremos que plantear si decir delante del juez y pedir delante del correspondiente juez ese mal funcionamiento de la administración. Pero no se puede hacer antes. No. Bueno, vamos a ver. Indirectamente sí. Bueno, legalmente. No, directamente no, porque ya cuando se hizo ya los vecinos ya presentaron alegaciones. Les voy a poner un ejemplo y ustedes lo van a entender. Les voy a poner un ejemplo y ustedes lo van a entender. Se habla del lucro cesante. Hay mucha gente que dice, oiga, es que yo por esto que usted me ha hecho he perdido un dinero. Y el juez lo que le va a decir, oiga, es lo que usted me está diciendo, demuéstremelo que ha tenido ese lucro cesante. ¿Me entiende? O sea, el derecho nunca funciona de forma preventiva. Funciona cuando ocurren los hechos. En civil no se lo van a aceptar, ni en contencioso ni en ningún juzgado. Para que nos entendamos, el juzgado se pone en funcionamiento no cuando uno dice voy a matar, cuando lo ha matado. Claro, esta es la desgracia que tenemos. ¿Entienden? No es preventivo. Ese es el problema. Bueno, sí. Ya, es una fachada catalana, por eso, y la puedes tocar.